Hola, benvinguts, benvingudes a un nou programa de Parlem. La Pobla va ser el primer municipi de la comarca en adherir-se al Fons Valencià de Solidaritat. Per això avui en este programa volem conèixer millor què és i quina és la tasca que fa el Fons Valencià de Solidaritat i quines activitats i com repercutirà així al nostre municipi de la Pobla. Avui a Parlem, Fons Valencià de Solidaritat. Guerres, dictadures, desastres mediambientals, diferents situacions que provoquen el patiment de persones, famílies o pobles i que necessiten la cooperació de tots. El Fons Valencià per la Solidaritat és l'organisme al qual s'acaba d'integrar la Pobla de Vallbona per poder ajudar de forma conjunta en tots aquests temes. Cooperació internacional i educació al nostre territori. Estos són els seus pilars fundacionals que parlen volem conèixer més. Avui, el Fons Valencià per la Solidaritat. I per parlar d'aquest tema tenim així al plató de Telepobla al president del Fons Valencià de Solidaritat, Álvaro Escorihuela. Hola Álvaro i benvingut a Telepobla. Hola, moltes gràcies per convidar-me. I també tenim a Regina Llevata, ella és la regidora de Drets Civils d'ací de la Pobla. Hola, Regina, gràcies. Hola, bona vesprada, gràcies. La primera cosa que m'agradaria també que explicareu un poc per a tots els telespectadors de la Pobla, que a lo millor encara no coneixen massa, és què és el Fons de Solidaritat i quina és un poc la vostra missió. Molt bé, el Fons València per la Solidaritat és una associació d'ajuntaments i mancomunitats d'ajuntaments. Actualment som 120 ajuntaments i 9 mancomunitats, i un d'aquests ajuntaments, evidentment, és la Pobla, que treballen ja des de fa 29 anys, que complirà este mes, precisament aquest mes de novembre, d'existència a l'entitat, treballant d'una manera mancomunada, col·lectiva, sumant esforços de tots aquests ajuntaments i mancomunitats valencians per treballar projectes de cooperació al desenvolupament en països que, pues, per desgràcia, pues, no tenen les condicions de vida que tenim així a la nostra terra. Tu, a més de president del Fons de Solidaritat, eres també regidor a Vila-real. Has tingut també, i te ho agraïm, el vindre així a Telepobla, però fa falta ser regidor, no? És un poc aquesta importància del municipalisme. Efectivament. Com deia, els 129 socis, els 120 ajuntaments i les 9 mancomunitats han de nombrar, normalment es sol fer a principi de legislatura, es nombra un representant titular i suplent davant de l'entitat i al voltant, normalment, mes de setembre-octubre, cada 4 anys renovem la junta directiva. La junta directiva es tria d'entre aquests representants dels socis en una assemblea extraordinària. Per tant, clar, és condició indispensable ser regidor i, a més, ser el representant del teu ajuntament davant de l'assemblea del Fons per poder, pues, tindre poder formar part de la junta directiva del mateix. I, Regina, com és que la Pobla es va adherir i, bueno, comentàvem al principi, és el primer municipi de tota la comarca? Bé, la Pobla de Vallbona tenia una carència, que era la cooperació internacional des de la seva desenvolupament polític, i farem una aposta per començar a eixe 0,7% famós que n'hi ha que destinar les administracions a aquest tema. Coneguerem l'existència del fons i ens paregué molt apropiat per diferents motius. Un, que era valencià, era proper, era del nostre territori. Dos, que era municipalista, no es perd l'essència de la voluntat dels veïns i veïnes participativa, propera, en altres municipis. I bé, el fet de que els nostres representants, qui siga en el fons, tinguera veu i vot en una entitat tan pròxima, va ser fonamental per a decidir-se fer aquesta inversió en solidaritat, no? Aquesta participació en la solidaritat mundial, perquè a la fi tenim a través del Fons ara, la Pobla de Bona poder que té presència en països on necessiten
recolzament de, és que considerem primer món, que en algun moment hem tingut altres països que ens han ajudat, pues ara podem ser nosaltres el que podem col·laborar en aquest sentit, en altres cultures que necessiten una espenta. No? És un poc actuar des del món local en un món global, que cada vegada som més globals, no? Són projectes internacionals, nacionals? Conta'ns un poquet d'aquesta cooperació cap on va dirigida. Nosaltres tenim tres tipus de projectes, essencialment. Per un costat, el que són projectes de cooperació al desenvolupament, que es realitzen en els països on actualment actuem. Després tenim més projectes d'educació per al desenvolupament, que són activitats de sensibilització que fem així en el territori valencià, i ara després ho aprofundirem, però una d'elles tindrà lloc en la Pobla pròximament. I per últim també tenim una xicoteta, perquè no és lo habitual, i esperem que no siga lo habitual, per a participar a vegades en qüestions d'emergències humanitàries que puguen sorgir. Pues també tenim una part del pressupost reservat per a aquestes qüestions de ser necessari la seva utilització. I mirant un poc a la Pobla, quina seria la part que ens tocaria com a municipi en aquesta cooperació internacional? Després parlarem de lo que se podrà veure i de lo que la gent de la ciutadania de la Pobla podrà palpar, no? Més en el nostre municipi, però què podem fer un poc des de la Pobla en aquest món tan global? El món global, a la fi, es compensa de xicotets territoris, de grups de persones, i nosaltres pues, som una entitat xicoteta en tot el món, però que tenim el nostre granet d'arena. No? La nostra aportació comença sent modesta, però a poc anem a intentar que vagi creixent. Podem fer... Primer de tot, ja és important tindre la voluntat d'estar, efectivament. I un granet, junt d'un altre granet, no són dos granets, és més. Entonces, aportar tots junts, com ha dit Álvaro, amb 129 entitats, juntes podem fer més que no nosaltres sols. Clar. És el primer. I el segon és, pues, podem aportar aquesta voluntat d'aquest compliment dels ODS famosos 2030, els objectius, en totes aquelles parts possibles, i una d'elles important i que a la fi, com anirem veient, es compleixen moltes d'eixes, és important anar evolucionant i per algo comença. I per a mi és important que comence per el municipalisme, perquè és molt proper al ciutadà, es pot explicar, i aquest retorn que s'ha comentat, que tindrem així activitats i tallers, també és molt important perquè les noves generacions, tal volta que ja tenim una edat, el que he comentat abans, de que nosaltres reberem ajudes europees, que ara potser estan rebent altres països de l'est, la gent jove no ho desconeix i no sempre es pot viure així com vivim, de bé. No? N'hi ha altres persones i països que pateixen guerres, que pateixen fam, mal desenvolupament, i és de bona persona ser solidari. Dins d'este municipalisme, no, d'esta proximitat, una de les bases també del fons en esta cooperació internacional és com que arribi el diners al lloc on ha d'arribar, no? Este control del projecte, un poc de tot el cicle del projecte, no? Que també per a la ciutadania és un poc a vegades la desconfiança que crea l'ajudar, però després no sé si arribarà o no arribarà o se ho quedaran. Seria una de les bases importants, no, del fons. Efectivament, ja que diuen en quant al tema de la transparència, que el fons de sempre, no d'ara, perquè els que estiguem circumstancialment dirigint l'entitat, de sempre ha auditat els comptes per un auditor comptable diguem, regulat, col·legiat, i que aquests comptes són exposats i aprovats tots els anys en l'assemblea anual, però no només això, ja des de fa uns pocs anys, en l'última legislatura,
precisament per aquest caràcter públic que tenim, realment som una associació privada, però per els qui són els nostres integrants, que són 100% públics, els nostres comptes també passen per la Sindicatura de Comptes, per tant, com si fórem una conselleria més o un ajuntament més, també s'auditen d'aquesta manera pública, tant privada com pública, per tant, deixa la qüestió per la transparència, per lo, ja que dius el comentari de que a vegades no sabem els diners i tal. Per l'altre costat, des del punt de vista tècnic, nosaltres tenim un xicotet i modest equip tècnic en l'oficina, en la seu de l'entitat en Xàtiva, que du al cap el seguiment de tots aquests projectes. Nosaltres, per la nostra condició inversant municipalista, com parla Regina, treballem en els municipis dels països on treballem. Nosaltres, per el nostre pla estratègic en vigor actualment, treballem en El Salvador, en Ecuador i en Bolívia. Són tres països que històricament, en la gran major part del temps que el fons existís, és en els que ve treballant. Nosaltres treballem principalment amb ajuntaments d'allí. Ajuntaments d'allí o entitats que treballen conjuntament amb els municipis per a desenvolupar diferents projectes. Per tant, també és una de les nostres senyes d'identitat, que els diners, per lo que dius també d'on van directament, que els diners de tots els municipis valencians que formen part del fons pues van directament, d'una manera directa, en projectes que desenvolupem directament amb aquestes contraparts que no són ONGs a l'ús, sinó que majoritàriament són municipis, ajuntaments com nosaltres, d'aquests països, que tenen pues, unes necessitats que, pues, evidentment, moltes vegades, pues, ho diem sempre d'una manera molt gràfica, no és construir una escola, no és construir una carretera, no és construir... A vegades són qüestions més intangibles, però que també són molt importants, que tenen que veure en consolidar processos democràtics, ajuntaments que no tenen la trajectòria que tenim ací. Estem parlant de països que en alguns casos fins a fa 10 o 15 anys no tenien ni siquiera funcionaris. Treballaven, venia, entrava l'alcalde, contratava qui donava la gana, parlant així un poquet malament, i quan se n'anava i canviava d'alcalde, pues, tots al carrer ja contratarà més gent, clar, evidentment. És un exemple, entre moltes altres coses, de que també fem coses que són tangibles, però que moltes vegades té que veure en l'enfortiment institucional i democràtic dels ajuntaments d'aquests països. Clar. I, per exemple, en això que tècnicament també vos agrada un poc controlar, no?, tot el que és el cicle, he estat mirant en la vostra pàgina, que és molt interessant i molt didàctica també, i clar, està Ecuador, està Bolívia, està Hondures... El Salvador. Clar, i allí sí que... Pues entreu més en esta educació democràtica, no?, en crear aquestes xarxes de... Com comença o com arranca, anem per exemple a El Salvador, no?, en esta cultura democràtica, com arranca este projecte i què és, i com va, què és el que esteu fent? Molt bé, pues mira, precisament ara fa uns dies venim d'un viatge a El Salvador de seguiment del projecte que estem acabant d'executar, finançat per la Generalitat Valenciana, per la Direcció General de Cooperació Internacional, que precisament té que veure en el tema de la democràcia municipal. El Salvador és un país en el que duem quasi 20 anys treballant, des de l'any 2002, i per exemple el primer projecte que vam desenvolupar, hem desenvolupat diferents, però el primer va ser precisament el de la creació de la llei de la carrera administrativa, el que parlava abans de l'exemple dels funcionaris, que no és només exclusiu del Salvador, és un mal precisament a dir-ho que compartien també els altres dos països, però per exemple, en aquest cas concret, també amb la col·laboració en el seu moment, en aquest moment de les Corts Valencianes, se va desenvolupar aquesta llei de la carrera administrativa municipal, és a dir, la carrera per la qual existien i s'establien els funcionaris municipals que fins a la data no existien. A partir d'ahir pues, hem col·laborat en, per exemple, la creació i el fortaleciment de mancomunitats. Allí tampoc sabien el que era treballar en mancomunitats de municipis, que tan útils se demostren ser, sobretot per com dia Regina, parlava del tema de cooperació, però crec que s'aplicava a moltes altres coses.
hi ha moltes qüestions que, si les fem en conjunt, doncs se poden fer molt més eficientment i, a més, sobretot també per poder fer-les d'una millor forma. Més recentment, en l'any 2015, bueno, els anys anteriors, des de l'any 2015, hasta l'any 2015 en El Salvador no hi havia oposició. Sé que explicar això així pareix com... Però, efectivament, hasta el 2015 el qui traia més un vot més que qualsevol altre llista... Governava. Governava, però és que no és que governava, és que governava amb el 100% dels regidors. No existia oposició. Des del 2015... Gràcies també a un projecte anterior en el que ha treballat el fons, hi ha oposició, se va crear la llei de Consells Plurals Municipals i hi ha oposició als ajuntaments. Duen dues legislatures, allí són de 3 anys, ara en 2021 ha començat la tercera legislatura de 3 anys amb aquesta llei en vigor i precisament el projecte en el que estem ara treballant, que no és tot crear la llei, faig així, no m'olvide, sinó que estem en un treball d'acompanyament, de fer... de donar-los aquest mimo i aquest carinyo per veure com ara apliquen aquesta llei, perquè és molt fàcil. Com se pot consolidar. Efectivament, no estan acostumbrats a treballar en l'oposició dins de les corporacions municipals, per tant, aquest és l'actual projecte en el que estem, que finalitza ara i que segurament en principi ens va durar una segona fase, perquè en un projecte no se pot fer tot, i és un exemple del que diem. És veritat que El Salvador té una peculiaritat, que en l'any 92 van eixir d'una guerra civil, que ho han tingut que construir tot pràcticament de zero des d'entonces, ja t'he dit, des de no tindre funcionaris a no tindre consells plurals municipals, etcètera. Per tant, és aquest tipus de projectes que fem des de l'entitat, que evidentment no pensem que són millors o pitjors que ningú, però que són la nostra senya d'identitat. No som una ONG que va allí i repartir diners i s'olvida, sinó que els nostres projectes són molt importants des del punt de vista humà, de les ferramentes, del seguiment tècnic, de tot això, és molt, molt important. I és, per exemple, exemple d'aquest projecte intangible, però que important és la democràcia i la participació política plural, que així, per sort, podem gaudir des de fa relativament uns certs anys, però que és molt important i que fa uns dies compartia una reflexió amb una altra persona també, una altra entrevista que anava, que dir que així una cosa que ho veiem tan normal, quan te conta un que fins fa 6 anys no hi havia oposició en un ajuntament, dius una cosa que nosaltres... pràcticament no li donem importància, però que important és quan no existís. I són aquest tipus de qüestions per les que treballem des del Fons València, per la solidaritat. Clar, i un altre vessant que també he vist en Bolívia i en Equador, treballeu molt en les dones, que jo sé que és un tema, i en les noves generacions, sí. Com tu dius, que a tu t'interessa especialment també, i en la Pobla pues, han fet molt de treball, no? També per aquesta igualtat. Seria un dels punts també que podem anar a, no a ensenyar perquè tampoc anem de tal, però sí a col·laborar, no? Quina seria aquesta imatge, no? Aquestes aportacions en el món de la igualtat que podríem fer allí, no? En Equador i en Bolívia. Sí, bueno, el que estava comentant Álvaro de la democratització de la societat, no? I dels organismes, pues a la fi la igualtat és una part de la democràcia, no? I que major exponent que la igualtat entre homes i dones, no? Que són les dues parts de la societat. És molt interessant, hi ha un programa en concret que Álvaro podrà explicar segurament millor, però que està directament implicada en un grup de dones que el que ha fet és donar-los les ferramentes per a que puguen elles empoderar-se en la realitat, que és no treballar per a un amo que... anem a dir, les explotava, no? O sigui, guanyava la major part de la ganància, i que ara són elles, mitjançant una cooperativa, les que pues, fan les gestions que per a aconseguir els diners, tant la compra dels productes com la venda del que realitzen, i això és crear una millora en un grup de dones, però també és crear un exemple, un referent
per a les altres dones d'altres municipis propers o del mateix municipi, de que és possible altra forma de fer les coses. I és molt important dins de la llavor que està fent el fons, en concret la igualtat entre homes i dones. Clar, esteu fent també projectes de dones a través de l'artesania, de cooperatives... Mm-hmm. Correcte, tenim diferents projectes que, bueno, en tots en definitiva tractem que el tema de la igualtat estiga present d'una manera transversal, però sí que és veritat que, a més, específicament tenim diversos projectes concrets que treballen en Bolívia i en Equador diferents qüestions o problemàtiques que tenen les dones. El que comenta Regina, que és, a més, és que és un projecte al que li tenim molt de carinyo, perquè ja de la legislatura anterior, ja té uns quants anys. Se tracta d'en un dels municipis de l'Equador en el qual estem treballant, doncs un dia l'anterior presidenta, Txelo Angulo, li va plantejar a l'alcalde doncs, esta problemàtica. La problemàtica allí són dones que treballen el barret de la paja toquilla, que col·loquialment així coneixem com el Panama Jack, habitualment, que, com deia Regina, és l'intermediari, els duia la matèria prima a casa, i elles en casa feien el barret com fa 200 anys que fan. I evidentment, ese barret l'entregaven en cru, després n'hi ha que passar pues, el retoc final, tal i qual, la comercialització. Clar, a elles es pagaven 4 xavos. I este projecte concret, que l'alcalde del municipi de Biblián pues, tenia molta preocupació per aquestes dones, van poder, en diverses fases, perquè primer era organitzar-se, ajudar-les a organitzar-se, van constituir una cooperativa, després va col·laborar en un... Este sí que té una part de visual, de tindre un espai físic, perquè tenen ara un local, una maquinària que hi havia que comprar, que evidentment també se va col·laborar, i donar-los pues, aquesta independència econòmica i que elles mateixes comencen i acaben el producte i ja directament va a comercialització. Evidentment, ahir sí que necessiten ajuda, perquè aquest barret el pots comprar en la plaça de l'Ajuntament de València. Vull dir que perquè arribi així, evidentment és perquè algú ha col·laborat en la comercialització final, però ja elles han venut a un preu infinitament molt més elevat del que venien abans. I sobretot, pues, com deia Regina, és una societat equatoriana en general i també molt especialment en la de la zona en la que treballem, en el Canyar, que és molt matriarcal, però a la força, perquè allí la majoria d'homes han emigrat, majoritàriament als Estats Units o a Espanya, i allà han deixat a les dones, en alguns casos encara els enviaran algun diners que altre, però majoritàriament els han deixat pues, abandonades en el sentit que s'han de buscar la vida i per tant pues, ara pues, tenen aquesta capacitat de guanyar-se-la dignament i que tot l'esforç que fan pues, repercutisca al 100% en les seues butxaques. Clar, és que parlem de migració, de persones que se n'han anat a treballar a altres llocs, parlem també del control de les seues, de tot este comerç per arribar a un comerç just, això que diguem ara del comerç just, de tractar de pagar, no? De fer en el fons una societat més justa. I això és a nivell internacional, treballeu sobretot a Sud-amèrica. Sí, com dic, històricament, per qüestions també de l'idioma, pues, majoritàriament sempre hem estat treballant en aquests països. I ara ja passem, si voleu, això, així també al nostre territori, perquè el Fons de Solidaritat té un altre vessant, que tu havies comentat al principi, fonamental, que és l'educació. Correcte. Clar, així és on la Pobla també, tots els que ens vegin a casa podran veure els resultats en el territori. Què és allò que feu en quant a educació i sensibilització? Pues, perquè no pot veure un comerç just si així la gent no estem un poc conscienciats. Nosaltres també, no? Desenvolupem actualment diversos projectes en aquest sentit. Alguns d'ells ja tenen una certa solera i història i un d'ells, per exemple, també té que veure en el que acabem de parlar, que és el projecte Ser Dona al Sud,
que és un projecte de sensibilització pel qual al voltant del 8 de març, evidentment este any desgraciadament no ho han pogut realitzar, però al voltant del 8 de març, normalment una setmana abans, una setmana després, o per ahir són 15 dies que els que solen vindre, ve dones d'algun dels projectes que tenim en aquests països cada any a explicar la seva realitat, explicar-nos que és precisament tal qual el que diu el títol del projecte, què significa o què suposa ser dona al sud, quan així en el que Regina diu que som el primer món o el que se'ns coneix com el primer món, ja tenim les nostres carències actualment encara en el tema de la igualtat. L'altre dia compartíem una entrevista de ràdio Regina i jo i precisament el dia després que ens despertàvem amb l'assassinat masclista de Torrevieja i que ara tenim aquestes qüestions, però evidentment allí en aquests països encara és més difícil i aquest és un projecte de sensibilització perquè evidentment aquestes dones venen ací, se passegen per tots els pobles que podem, a vegades dos en un dia perquè pobres les tenim rodant tot el territori valencià, però és un d'aquests projectes. Després també tenim actualment en marxa dos projectes amb les dues diputacions de Castelló i de València i en concret en el de València, que és el de València per la Pau, que és el que veure in situ els veïns de la Pobla. És un projecte, els dos projectes, però en general són projectes que d'una manera global tenen que veure amb els ODS, amb els Objectius de Desenvolupament Sostenible de la ONU, la famosa Agenda 2030. En el cas, per exemple, de València per la Pau, és el segon any que el duem per pobles de la província, de la mà de la Diputació. Té que veure concretament amb l'objectiu número 16, que és el de construcció de societats justes i en pau, perquè, pues, ho apuntava abans Regina, és molt important viure en pau, tindre societats pacífiques, que no tinguin violència i no sempre és sols el tema de la guerra, que és el primer que tenim al cap, perquè un dels exemples, un dels testimonis d'aquest projecte, per exemple, és una dona colombiana que viu a València, que és exiliada a la força perquè precisament per un tema de persecució de les dones en el país. Per tant, això també és violència, no només els que estan ahí, una guerra en un front d'un país contra un altre i tal, també això. I per exemple, aquest és un d'aquests projectes que ja duem uns anys desenvolupant i que, pues, traten de conscienciar, en aquest cas, sobre aquest objectiu. També tenim un altre que és insostenible, que tracta, pues, de l'objectiu número 12, que és el de consum i producció sostenibles. Quantes coses ens queda encara per fer, no? Per ser una societat més justa. Aquest és un poc el projecte que hi ha de la campanya, que és València per la Pau, que això és el que podrem veure així a la Pobla. Conta'ns un poquetet de què va tot aquest projecte i què podran veure els telespectadors o quan. Conta'ns. Sí, aquest projecte és el primer que es du a la Pobla després de que la Pobla entri a formar part, siga soci. Ens alegrem molt perquè la pandèmia ha impedit que fos abans, però és molt interessant aquest projecte perquè el que estem comentant, les violències són desgraciadament molt variades, molt extenses, existeixen en tots els llocs i aquest projecte consisteix en, visualment, és molt, molt important i impactant perquè consisteix en un documental que es diu Els fils de la por, on es mostra aquests fils que n'hi ha darrere del tauler, que es veu en l'opinió pública i que són els que realment controlen, pues, la venda d'armes, els interessos econòmics, els interessos materials de races, de diferents motius, entre cometes, per a exercir violència. És molt interessant perquè després es fa un videofòrum on participen, aporten la seva experiència persones que han fet el documental i un testimoni, per exemple, la presentació que tingué lloc en Picassent
del projecte estava la dona esta que estava comentant, colombiana, estava ella en persona explicant a l'auditori la seva circumstància personal de violència. Es veuen violències, pues, com s'ha dit, des de guerres, desplaçaments, per motius de... Ara mateix tenim un desplaçament forçat en La Palma, no? Motiu, de la natura, que és un altre tema, el tema del canvi climàtic. I també tenim motius, pues, per persones LGTB, que tenen que eixir del seu país, per persecucions ideològiques, i tot això tindrem aquest videofòrum i una exposició. És un videofòrum on podrien acudir totes les persones que vulguin, en totes les mesures Covid, naturalment. Igual que ja s'estan fent actes culturals en l'auditori de la Casa de Cultura, concretament el dia 17 es farà la inauguració de l'exposició i el dia 26 el videofòrum. Està totes les persones convidades a assistir. Ho recomano especialment i l'exposició poden visitar-la quan vulguin i després es farà una sèrie de tallers que estan especialment dirigits a la gent més jove, als xics i xiques que estan en formació. Això t'anava a dir, que la importància de l'educació, tornem un poc al principi, no? En xavals, o sigui, se farà així en instituts. Sí, efectivament, s'ha contactat a través de la llar jove. El dia 20 i 21 de desembre tindran tallers escolars de l'institut en la Casa de Cultura i en l'escola d'adults, tant que és del propi ajuntament, també tindran formació en aquests temes tan interessants, perquè la veritat és que el documental és molt impactant i els testimonis també. Sí, està també mirant i clar, són guerres quasi perpètues, Palestina, gent que se'n va, tenim ara també a Afganistan, tenim el Mediterrani, que al final és un mur. A més, és que hi ha imatges i circumstàncies i dictadures que ara ja no existeixen i que la gent jove és precís que conega, que sàpiga que han existit, no? Allò de que coneix el passat però no repetir-lo. Pues, i quines condicions s'adonen de caldo de cultiu per a que poguera tornar-se a donar, que en alguns casos està ocorrint i és precís alertar a tota la població i especialment a la gent jove. Clar, ens contaves també, Álvaro, que no és la primera vegada que se fa el València per la Pau, que ja porteu un poc. Quin ha estat el balanç i com respon la gent de la societat del primer món que comentava Regina, no? Pues la veritat que en principi prou positiva. Nosaltres, sobretot, encara que explicava Regina, les activitats sempre tenen un tema d'apertura al 100% de la societat. Sí que és veritat que està molt focalitzat al tema de l'educació dels xiquets i xiquetes, segons el municipi, a vegades pot ser algun curs final de primària, però sobretot en instituts. Fem molts tallers, molta part del projecte va dirigit a ells, però després el videofòrum, l'exposició, etc., pues està oberta al 100% de la població, evidentment, i a més, pues ja en concret, pues en cada població, pues a lo millor organitzen que alguna entitat social o algun col·lectiu particular pugui fer una visita concreta a l'exposició, però en principi l'exposició està oberta, però sempre tenim la vessant dels tallers i de les accions, o sigui, el treball concret que se fa en els instituts. Venen tècnics de l'entitat que treballen específicament amb els joves, pues per d'una manera és molt important conscienciar, sobretot als més joves, dia Regina, no? Molts d'ells ni han patit guerres, ni han vist o no han vist conflictes que a nosaltres són tan propers, i que com no els han conegut, però potser no valorem, quan no han viscut les mancances que han tingut en el passat, però ara no valorem la sort, a pesar de tots els peros que podem ficar a la vida, però no podem valorar la sort que tenim en les condicions de vida que tenim actualment ací a València. Clar, tu comentaves del Salvador, no? Que no tenien ni oposició ni tal, i clar, nosaltres tot això ja queda prou lluny, sobretot per a les noves generacions.
Bueno, arribem quasi al final del programa. Si m'agradaria que per acabar pues, tractarem cadascú de dir un missatge des del Fons de Solidaritat Valenciana, no? Com què ens queda encara per fer-ho en aquesta sensibilització i en aquesta conscienciació i també explicació, és el primer dia que avui els telespectadors de la Pobla que encara no sabien a lo millor que era el Fons de Solidaritat pues, els arriba, però sí quin seria este missatge final que ens queda encara per fer com a societat? Bueno, com a societat jo penso que ens queda molt per fer, que som una societat molt avançada, però crec que precisament ara, en aquests moments, tenim una responsabilitat col·lectiva tots, tant els del maldit tercer món com els del primer món. Per això els objectius de desenvolupament sostenible són d'una manera global, són genèrics per a tot el món, perquè en tots els parts hem de fer aquest treball de conscienciació i de fer veure a les generacions futures i no tan futures de l'important que és deixar un planeta en les millors condicions possibles. Planeta no hi ha un, se te trenca el cotxe i te compres un altre, se te trenca una taula i la repares si pot ser i si no, però el planeta no n'hi ha un altre. I és importantíssim i se treball a la vegada o conjunt de que les societats menys desenvolupades es puguen desenvolupar però d'una manera sostenible i també que de les que estem desenvolupades fem una reflexió de lo important que és reciclar, no ja no dic parle de la part física, no, reciclar-nos mentalment de moltes qüestions que fem i que hauríem de replantejar-nos precisament en aquest objectiu global i mundial que és fer front al canvi climàtic i entre tots aconseguir deixar un planeta habitable per a moltes més generacions i que dure moltíssims anys més i no que seguir consumint-lo així i que es malbarate en dos dies. Hem vist aquests dies també en Glasgow, no?, la cumbre del canvi climàtic, no?, i tota aquesta problemàtica. M'agrada molt això del Fons de Solidaritat des de lo local com a lo global, no? I Regina, ja també per anar acabant, així a la Pobla, que és la part també que ens toca més, no? Quin missatge podríem dir als telespectadors? Bé, jo donaria el missatge de una contestació que vaig donar a una pregunta que em feien, però per què nosaltres tenim que fer aquesta cooperació internacional, no? Que moltes vegades, més allà de que som molt solidaris, la Pobla de Vallbona és molt solidària, i més allà de la possibles motius caritatius, o més allà de tot això, enllaçaria en el que ha comentat Álvaro. La contestació és que som un planeta molt valuós, tant que si no existissin malbaratem anirem a pique, la raça humana, però també és valuosa cada persona que viu en ella. I quan es plantegen moltes vegades els motius dels grans desplaçaments de la immigració, perquè tenen que vindre, perquè pues jo faria una reflexió, ningú se n'aniria de sa casa si viu bé. Per tant, no hi ha millor manera que fer que les persones estiguin bé allà on viuen. I aquesta aportació a altres persones d'altres llocs es millorarà allí i també es millorarà a nosaltres, perquè no tenim la capacitat, aquest primer món, entre cometes, no té la capacitat d'absorbir tots els que estan malament fora. Per tant, fem que visquen bé allí i estaran bé ells i nosaltres. Això per una banda. I per altra, aquesta component democràtica i igualitària que el fons té és transversal a totes les accions que fa una administració local, com la nostra, no? Ja des del punt de vista de l'Ajuntament de la Pobla, donar també aquest exemple, aquest referent a les noves generacions del que es deu fer inclús des de la pròpia administració, és servir d'exemple i dirigir l'educació dels joves en la direcció correcta
per aconseguir aquests grans objectius globals, però al final, com he dit, acaba com he començat. Les xicotetes accions també fan que un canvi gran es pugui produir. Moltíssimes gràcies als dos, moltíssimes gràcies per estar ací també a la Pobla. Sabem també el viatge i el temps, però moltíssimes gràcies, Álvaro. De res. I moltíssimes gràcies, Regina. Moltíssimes gràcies també a tots a casa. Ja saben que hi ha un projecte, que n'hi ha exposicions, cinefòrum i moltes coses que fer ací a la Pobla per València, per la Pau i per construir entre tots una societat més igualitària. Moltíssimes gràcies i adeu.